A la Lliga Elite, el derbi usonenc ha estat un dels duels destacats de la jornada. El Vic arribava després de jugar l'eliminatòria històrica de la Copa del Rei contra l'Atlètic de Madrid. Tot i les oportunitats pels dos equips, el resultat s'ha mantingut amb l'empat a 0 inicial. El Sant Mauro no afluixa i continua trepitjant-li els talons al Vic en el lideratge de la Lliga. Eric Compte feia el primer. El camí del triomf l'ha continuat amb la definició d'Otger Sastre. I en el tercer, indecisió defensiva del Vilafranca en la sortida de pilota i Isaac Olmo certificava el tercer i definitiu gol. Segona victòria consecutiva de l'Atlètic Sant Just, que està amb la fletxa cap amunt i sobretot a causa de la bona ratxa del seu home gol, Jan González. Detecta la relliscada del porter i aprofita la situació per endur-se la pilota i marcar l'única diana de l'enfrontament.